Oda a la pàtria, de Bonaventura Carles Aribau. Adéu-siau, turons, per sempre adéu-siau. O serres desiguals que allí en la pàtria mia, dels núvols i del cel de lluny us distingia per lo repòs etern, per lo color més blau. Adéu tu, vell Montseny, que des de ton alt palau, com guarda vigilant cobert de boira i neu, guaites per un forat la tomba del jueu i al mig del mar immens la mallorquina nau. Jo ton superba front coneixia llavors, mon conèixer pogués lo front de mos parents, coneixia també lo so de tos torrents, com la veu de ma mare o de mon fill los plors. Més, arrencat després per fats perseguidors, ja no conec ni sent com en millors vegades, així, d'arbre migrat a terres apartades, son gust perden los fruits i son perfums les flors. Què val que mai ha tret una enganyosa sort a veure de més prop les torres de Castella, si el cant del trobador no sent la mia orella, ni desperta en mon pit un generós record. Em va a mon dolç país en ales jo em transport i veig del Llobregat la platja serpentina que fora de cantar en llengua llemosina no em queda més plaer, no tinc altre conhort. Plau-me encara parlar la llengua d'aquells savis que ompliren l'univers de llurs costums i lleis, la llengua d'aquells forts que acataren los reis, defengueren llurs drets, venjaren llurs agravis. Muira, muira l'ingrat que al sonant sos llavis per estranya regió l'accent natiu no plora que, al pensar en ses llars, no es consum ni senyora, ni cull del mur sagrat la lira dels seus avis. En Llemosí sonà lo meu primer vagit, quan del mugró matern la dolça llet bevia. En Llemosí el senyor pregava cada dia i càntics llemosins somiava cada nit. Sí, quan me trobo sol, parli amb mon esperit, en Llemosí li parli, que llengua altra no sent, i ma boca llavors no sap mentir ni ment. Puig surten mes raons del centre de mon pit. I ix, doncs, per expressar l'afecte més sagrat que puga d'home en cor gravar la mà del cel. O llengua, mos sentits més dolça que la mel, que em tornes les virtuts de ma innocent edat. Ix, i crida pel món que mai mon cor ingrat cessarà de cantar de mon patró la glòria i passi a partaveu son nom i sa memòria als propis, als estranys, a la posteritat. Heu escoltat Oda a la pàtria de Bonaventura Carles Aribau.